us presentaré la fulla de ruta habitual d'un infant a un país occidental com el nostre. Quatre paraules: naixement, escola, treball i mort. Aquest és, resumidament, el camí que el sistema actual ens proposa. Ens centrarem en l'escola, que és enguany una de les parts fonamentals del debat. Un infant que s'incorpora, a vegades, als pocs mesos de vida al sistema educatiu i no l'abandonarà com a pronte fins als 16 anys. Començarà per infantil, on ja l'etiquetaran. Serà el mogudet o la mogudeta, l'intel·ligent o la intel·ligent. Potser arribarà ja a primària, on aquestes etiquetes es convertiran en unes qualificacions, es reflexaran en unes millors o pitjors notes. Aixina passarà a secundària, on aquesta memorització que haurà de tindre per a poder superar les proves i els exàmens alcançarà el seu punt àlgid. Hauran de memoritzar a una velocitat vertiginosa, a una velocitat que quasi cada dia hauran d'estar fent exàmens. Però bé, si no ha abandonat encara, potser arribarà a batxillerat, que són 2 anys on a soles el prepararan per a fer una prova. Una prova fonamental que decidirà el seu futur laboral. I si després ha tingut sort i arriba a la carrera que pensava que potser l'agradaria, pensant que seria diferent, que ara seria una altra manera d'estudiar, s'equivocava. Bon dia, companys i companyes de l'equip Els Apoteòsics, membres del jurat i públic assistent. El meu nom és Inés Garcelán i amb Àngel Miralles i Sergi Ortega, com a membres de l'equip Santistim 2.0, anem a exposar els arguments que es porten a afirmar de manera contundent que no, l'actual sistema educatiu no garanteix el progrés de les persones. Però abans serà fonamental explicar el significat de sistema educatiu actual. Segons el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, un sistema és, cite textualment, tot orgànic, conjunt les parts del qual estan coordinades segons una llei i contribueixen a un determinat objecte. En aquest cas, aconseguir la preparació professional i la maduresa humana. En canvi, no anem a fixar una única definició de progrés, perquè aquesta deu descobrir-se mitjançant un diàleg intersubjectiu que trobi els mínims de consens per elaborar una definició universal vàlida per a tota la ciutadania. Explicat això, anem a basar el nostre discurs sobre 3 pilars fonamentals, que són les 3 esferes que haurien d'estar presents i en equilibri a qualsevol sistema educatiu i que precisament ara no estan. En primer lloc, la raó crítica, tan necessària a la nostra societat postmoderna, una societat decadent, una societat sense valors. En segon lloc, la justícia social. Per què? Per poder afirmar que s'ha aconseguit un progrés, és imprescindible que siga de manera igualitària, sense cap mena de distinció. En tercer lloc, la preparació, ja que suposa que, tal com hem explicat el significat del mateix sistema educatiu, el fi d'aquest és preparar a les persones per incorporar-se al mercat de treball de manera efectiva. Tanmateix, pot parecer l'opció més fàcil criticar simplement la realitat actual, la realitat imperant. Però no, nosaltres anem a presentar-vos una alternativa de model educatiu que hem anomenada educació per a la cura i preparació per a la vida. Amb tot això, nosaltres tenim ben clar que no, el sistema educatiu actual no està garantint el progrés de les persones, això els farà creure el contrari. Necessitem un canvi, el necessitem ja. Moltes gràcies. Sí, escolta. Pablo Pineda, el coneixeu? És un ponent internacional, és actor, galardonat a més, és escriptor, està treballant amb moltes ONGs i és a més la primera persona en aconseguir graduar-se de la universitat tenint síndrome de Down. Com la història de Pablo Pineda, n'hi ha moltíssimes persones amb una història de superació i treball dur que gràcies al sistema educatiu actual han pogut estudiar això que ells volien per arribar al lloc on mereixien estar realment. Abans que res, nosaltres volíem comentar què és el sistema educatiu i per això hem agafat nosaltres la definició de TERCAT,
que diu que és un conjunt articulat d'etapes, nivells i modalitats educatives que constitueixen el dispositiu d'educació d'un país. Però direm encara menys, els eixos transversals i principals d'aquest sistema educatiu són les persones, són l'equip docent, òbviament, els pares i mares i també l'estudiantat. Un aspecte que hem de tindre molt clar és què és el progrés realment. Nosaltres hem investigat i hem buscat una definició del sociòleg Nisbet que recolza la idea de que la humanitat ha avançat lenta, gradual i contínuament des d'una condició inicial d'ignorància i privació cultural fins a nivells cada vegada més alts de civilització. Defensava més que aquest progrés continuarà encara que n'hi hagi retrocessos puntuals i que no hi ha cap causa que pugui frenar aquest progrés. Així mateix, per a garantir el progrés individual, cal comptar amb les ferramentes i instruments necessaris per aspirar a aconseguir els nostres somnis i objectius, contribuint d'aquesta manera a l'evolució de la societat. En relació amb la definició de progrés, nosaltres creem que el sistema educatiu o qualsevol altra formació humana està en continu canvi i evolució. I és en aquesta evolució i canvi on cap creure que podem continuar millorant, perquè inclús que n'hi hagi coses que no estan perfectes, en el futur s'anirà millorant com a agent social. Per altra banda, ara mateix l'educació no formal està adquirint un pes clar, sobretot a l'àmbit universitari, però no solament així, sinó també en altres modalitats, i les intel·ligències múltiples, que fins a fa un parell d'anys no s'havia parlat gairebé res, està tenint un pes clar a les aules i a la nostra forma d'enfrontar la vida. Tornant a Pablo Pineda, l'exemple que hem donat al principi, estem en una societat més inclusiva i en un sistema educatiu, òbviament, més inclusiu que mai. No solament per qüestions, com hem dit, com és el cas d'aquest, mentals i físiques, sinó també per qüestions socioeconòmiques, amb gràcies a les beques, per qüestions sexual-afectives o ètniques, religioses, de tot tipus. Aleshores, és a dir, nosaltres diem, la nostra tesi es basa en tres pilars fonamentals, que el sistema educatiu, com és una part de la humanitat, està en evolució contínua. Per altra banda, que l'educació formal i les intel·ligències múltiples estan tenint més pes cada vegada i que estem en un sistema més inclusiu i que, a més, com l'evolució és progressiva, cada vegada ho serà encara més. Jo sóc Àngela i amb el meu equip, que ens anomenem els Apoteòsics, Màrius, Maire i Paula, nosaltres defensem que sí, el sistema educatiu afavorís el progrés de les persones, no solament dels estudiants, però de tots, sinó de tots els membres que la conformen. I, bueno, moltes gràcies i molta sort. Les nostres veritats no valen més que les dels nostres avantpassats. Després d'haver substituït els seus mites per conceptes, ens creiem que hem avançat, creiem que hem progressat. Però aquells conceptes, aquells mites, no expressen menys que els nostres conceptes. L'arbre de la vida, Eva, la serp i el paradís signifiquen tant com vida, coneixement, temptació i inconscient. Les configuracions concretes del bé i del mal a la mitologia van tan lluny com les del bé i el mal a l'ètica. El saber, en el que té de profund, no canvia. Tan sols el seu decorat varia. Hem substituït per una retaïla de fórmules la pompa de les antigues llegendes i no per això les constants de la vida humana s'han vist modificades, ja que la ciència no les capta més íntimament que la poesia. El nostre sistema educatiu garanteix el progrés de les persones? Nosaltres defensem que no. I ho fem perquè creiem que el sistema educatiu ens educa en certeses, en lloc de fer-ho en el dubte, la contradicció i la incertesa que conformen el caràcter humà i tot allò que hem construït. Això significa i es tradueix en una falta de raó crítica de tots i cada un dels ciutadans, el que genera que no sabem afrontar les contradiccions que després ens trobarem a la vida real. Mirem
un moment al nostre alrededor. Una societat d'opulència que, en canvi, està sofrent una pandèmia d'enfermetalls de l'ànima. El fet de no posseir i no inculcar una raó crítica al nostre alumnat, el que està fent és produint uns treballadors submisos, no uns treballadors aptes. I així perpetua i legitima la desigualtat que genera un sistema on unes èlits imperants necessiten d'aquesta massa submisa per a que treballen i poder garantir la seva posició social. El que nosaltres fem no és despreciar la ciència ni despreciar el seu coneixement. El que nosaltres diem és que ens neguem a sacralitzar-lo, a elevar-lo a la categoria d'un déu, perquè en el moment en què considerem qualsevol teoria com algo absolut, perdem la nostra capacitat crítica, la nostra capacitat de transformació, que és el que realment ens fa progressar com a éssers humans. Nosaltres no caurem en la fal·làcia del progrés indefinit. No anem sempre cap endavant. Històricament s'ha demostrat que hi ha hagut talls, que hi ha hagut avanços i retrocessos, hi ha hagut pèrdues de tot allò que s'havia avançat. El cas clar el tenim en l'edat mitja, on tots els avanços portats des de la cultura grega i després reforçats i reformats en la cultura de l'imperi romà van caure en un temps d'obscurantisme que va durar fins al Renaixement. Per tant, el que nosaltres defensem és que el sistema educatiu actual no garanteix el progrés com a les persones. I ho defensem perquè pensem que en les aules del nostre país no se'ns educa per a viure ni conviure solidàriament. Se'ns educa per a lluitar de forma civilitzada en una guerra sense quartel. Per què? Digue'm, companya. No creus que des de l'edat mitjana nosaltres i el sistema educatiu amb nosaltres hem progressat malgrat aquests episodis de retrocés? No ha sigut un progrés ascendent? Ha sigut un progrés ascendent que podrem desmitificar-lo amb la constància de que el segle XX ha sigut un dels segles més perversos de tota la humanitat. On més morts han hagut, on més guerres han hagut, als cens del feixisme i de totalitarismes que intentaven imposar una ideologia que no garantia el progrés de la societat. I això va passar en el segle XX, després de tot el segle d'oscurantisme de l'edat mitjana i després de les idees il·lustrades que suposaven que anaven a portar una mica de llum a Europa. El que nosaltres diem és que tenim una educació que considera la independència, entenent-la com a autosuficiència, com el valor necessari per al progrés, despreciant, per un altre costat, la interdependència que tots tenim en el nostre entorn i amb els nostres coetanis. Això el que provoca és una societat dicotòmica, una societat basada en una esfera privada i una esfera pública, una esfera pública només per als homes i una esfera privada que quedava relegada per a les dones. L'educació es va pensar per a aquests homes i les dones van ser incorporades després com un afegitó, però tota la vertebració dels coneixements no es va veure modificada. I això es tradueix en que assignatures com ciències, economia, química, física, són considerades assignatures útils, fortes, productives. En canvi, totes aquelles que depenien de la cura per a les persones dependents, que depenien de l'afectivitat emocional i sexual, eren despreciades per ser considerades com a dèbils. El que nosaltres proposem és un model d'educació per a la cura i preparació per a la vida, que siga capaç de deconstruir els valors heteropatriarcals que impregnen la nostra societat i construir un futur millor. Com ho farem? Amb assignatures com economia familiar, cura de persones dependents, educació sexual, educació emocional, assignatures que ens permeten realment progressar com a persones i ser ciutadans competents, pares i mares vàlids, veïns agraïts i amics fidels. El nostre sistema educatiu garanteix el progrés com a les persones? Com a persones? La nostra resposta és no. I ho hem argumentat amb la manca de raó crítica. Ho hem argumentat amb la perpetuació de les èlits dominants gràcies a aquesta manca. Moltes gràcies, molta sort.
Com bé ha exposat la meva companya anteriorment, la nostra defensa es basa en tres pilars fonamentals. D'una banda, la millora històrica i progressiva. D'altra banda, l'educació no formal. I finalment, la inclusió. Bé, començant per la millora històrica. Avui dia, aquesta millora històrica ha donat pas a progressos científics històrics que mai haurien conegut. Aquesta millora històrica és progressiva, és contínua i està clar, hi ha retrocessos. Això és una veritat evident. De fet, els retrocessos han de servir com a ferramenta del progrés per a continuar. Els progressos, els retrocessos, han de ser clau per a despertar la població i que siga conscient de que els drets adquirits no són concessions, sinó que són conquestes, i que ha de lluitar per elles, per mantindre-les i ampliar-les. És cert, els totalitarismes del segle XX han existit i han sigut un procés dialèctic, una confrontació dialèctica amb la que s'ha obrit pas la democràcia. En aquesta societat, avui dia gaudim de molts avanços tècnics i científics, del que estem orgullosos, però aquests no haurien sigut mai possibles sense el sistema educatiu del que han gaudit les persones del segle anterior. És un punt que no devem oblidar, que l'educació actual és la que donarà els fruits de la següent generació i la que garantirà que aquesta millora continuï. A més, m'agradaria afegir i destacar que 7 de cada 10 estudiants pense que els estudis li seran útils per a contribuir a la millor societat i trobar una feina més bona relacionada amb els estudis. Aquesta és una dada estreta de la xarxa Vives d'un estudi anomenat Via Universitària. Sí, company? Moltes gràcies. És el progrés d'uns pocs basats en el consum el progrés de tots? Realment, el progrés basat en el consum no és un bé per a tots, però sí que és veritat que degut al sistema econòmic que ens trobem, el sistema educatiu s'ha d'adaptar a aquest sistema. Bé, passant al segon punt, l'educació no formal, voldria dir que, en contra del que ha dit el meu company, ha defensat que en la universitat, en l'escola, l'educació no se'ns suporta per a poder parlar en públic, per a poder comentar, per a usar la raó crítica, però el que estem fent avui, així, en la lliga de debat, és l'ús de la raó crítica. Això és possible gràcies a l'educació rebuda a l'escola, a la universitat. I la mateixa UGI ofereix un munt de cursos, xerrades, jornades, cursos d'idiomes, servei d'esports, la banda de l'UGI, música, per afavorir aquesta educació no formal i fomentar les diverses intel·ligències emocionals. Sí, company? I no serà trencant aquest sistema en un nou model educatiu com garantirem realment el progrés? És una bona proposta, però s'ha de proposar. Encara no hem escoltat la seva proposta de canvi. Però realment no cal canviar tot el sistema educatiu i canviar-lo des de baix. Hauríem d'incorporar canvis progressius per a poder canviar el sistema a poc, perquè un canvi radical no sabem què conseqüències podria tindre. Tornant al tema de les intel·ligències, com bé ha dit la meva companya, abans aquestes intel·ligències no tenien tanta importància com actualment. Fa uns 100 anys aquestes intel·ligències no es valoraven. Però avui dia considerem que els éssers humans no són unidimensionals, sinó que són multidisciplinars. Aleshores, cal tindre en compte que una persona no sols per estudiar informàtica serà un bon informàtic, sinó que pot ser un bon cuiner, pot ser un bon matemàtic i tindre moltes més aficions. A més, aquesta educació no formal fomenta més les relacions interpersonals, que són un dels punts claus en l'educació. A més, existeixen beques que fomenten els intercanvis a l'estranger, que ens posen davant de situacions a les que mai ens hauríem enfrontat d'altra forma. Això a les empreses actualment està molt ben valorat. Es valora que siguem capaços d'adaptar-nos a noves situacions, que siguem flexibles, que ens enfrontem a problemes als que mai ens hauríem enfrontat. Finalment, com ha dit la meva companya, Pablo Pineda és un bon exemple d'inclusió. Però tots, a part de Pablo Pineda, coneixem a la nostra vida persones que... Vale, sí, perdó, companya.
Sí, quan parleu de beques, podríeu oferir-nos les dades de realment quantes persones o el percentatge de persones que sí que poden gaudir d'aquestes beques? Són molt poques les persones que no poden accedir al sistema educatiu per qüestió de beques. La majoria de les persones que necessiten aquestes beques se li coincideixen. I realment, estret de la xarxa de l'estudi de la xarxa Vives, és un 20% dels ingressos en educació d'una persona. Finalment, m'agrada concluir amb que tots hem coincidit amb persones amb diversitat i amb dificultats econòmiques a les nostres aules. I tots podem tindre aquesta experiència personal. A més, aquesta diversitat de les aules ens ajuda a respectar i contribueix a la integració social, les beques, com bé ha dit la meva companya, i la diversitat de capacitat de les aules. Aquests tres arguments, la millora històrica, l'educació no formal i la inclusió, són els nostres arguments. Moltes gràcies. Abans de continuar amb l'argumentació del nostre equip, m'agradaria refutar alguns dels arguments que l'equip contrari ens ha plantejat avui. I és que ells ens han parlat de la part humana com una evolució contínua que es pot veure a la millora històrica, després ens han parlat de la importància de l'educació no formal i per últim ens han parlat de la inclusió. En quant a la millora històrica, nosaltres hem deixat palès que realment no sempre hi ha hagut un progrés constant, però és que realment, en cas de que nosaltres acceptarem que sí, que hi ha un progrés constant, el fet que si estem avui debatint no és si hi ha hagut progrés o no, que pot ser ja evolució, clar que sí, no estem igual que estaven els nostres avantpassats, però la pregunta és si l'educació té una relació directa, està garantitzant realment aquest progrés que s'està donant a la nostra societat. I per a nosaltres la resposta és no. No per als nostres arguments i no perquè realment quan parleu d'inclusió, quan parleu de l'educació no formal, això no està garantit del progrés perquè tenim molts dels exemples que nosaltres després ens anem a mostrar de l'altra part. Després parleu de l'educació no formal, de la importància, per exemple, dels cursos que oferís l'UCI. Bé, però ho podem veure així, que a Sales hi ha 4 equips participants en una lliga de debat on els membres de la comunitat educativa són tants. En canvi, a Paelles, quant és l'índex de participació? A més, també tenim el factor inclusiu que ens han parlat. I han parlat de les beques com el major responsable de poder permetre la inclusió. Però nosaltres anem a parlar del següent, i és per això que nosaltres plantegem una proposta. Perquè realment la inclusió no és efectiva, no és real. No hi ha una inclusió ni d'homes, ni de dones, ni de... Perquè això és també important. Anem de trencar amb el concepte binari que ens disposen d'homes i dones, que pareix que no ens el plantegem. Però és que també hi ha una dicotomia entre pobres i rics, que això, el sistema educatiu l'està fomentant, l'està
fent que siga permanent. Obrem pel següent. Anys enrere, quan les dones accedien a un sistema educatiu on es basava a soles en el fet de que pogueren adquirir coneixements de cuina, de cosir, de cuidar de la llar, dels seus fills i filles, dels seus majors, a aquest temps el problema no era que la dona volia eixir fora, perquè el problema era que realment l'home no volia anar dins. Aleshores va ficar a la dona fora. Bé, li vam donar l'emancipació econòmica, va poder treballar, però ens hem oblidat de tota la resta de tasques que hi ha a qualsevol llar? És per això que la nostra proposta el que volem és donar coeducació igualitària per a tots amb matèries que realment sí que siguin útils, que sí que siguin, que sí que tinguin una funció efectiva a la nostra vida, perquè siguem crítics, siguem raonables. Quant de temps heu estat a l'escola repetint el mateix any rere any? Sí, companya? Què considereu vosaltres matèries útils? Vull dir, dient que matèries útils vol dir que les matèries actuals no són útils per a la nostra vida o què vols dir? Exactament? Sí, perfecte. És el que estava explicant ara mateix. És que realment ara mateix a l'escola, quan estàs a primer de l'ESO, et comencen, per exemple, matemàtiques amb els números fraccionaris. Després comencen amb les multiplicacions, continuen. Hi ha un progrés, és veritat, però és que a segon comencem amb el mateix. A tercer, comencem amb el mateix. A sols t'afegeixen una miqueta. Estàs quasi tota la teua vida donant el mateix. En canvi, quan t'han ensenyat a ti a cuinar? Jo visc sola i jo no sé cuinar. Jo no sé netejar. El que sé l'ha aprengut a soles. I no el sistema educatiu, ni formal ni no formal. Res me l'ha ensenyat. Tampoc sé, per exemple, cuidar dels meus iaios. I això és fonamental. O si el dia de demà tinc un fill o una filla que necessite del meu cuidat, perquè no es pot valer per si mateixa, ningú me l'ha ensenyat. I això és el que nosaltres anem a proposar. Realment assignatures que sí que siguin útils. Que no estem dient que les matemàtiques no siguin útils, que sí, però hem d'incorporar tot això. I el més important, igualtat d'oportunitats, perquè això no s'està donant avui en dia. Perquè, com hem dit, la dicotomia d'homes i dones, que ja l'hem parlat, anem a parlar també de l'economia de pobres i rics, perquè ara mateix amb el sistema privat, a l'educació privada, el que es fa és que els rics sí que tinguin unes millors o unes majors, no millors, no anem a qualificar-les, majors oportunitats que nosaltres, que la resta, els que no es poden permetre. I això el que fa és perpetuar les desigualtats que el sistema capitalista, que vostès també ens han reconegut, té. Per tant, anem a reconèixer tot això que hem parlat, i anem a contraposar amb els nostres arguments. En primer lloc, la manca de raó crítica, que dona lloc a... Per favor, company, abans... Que dona lloc a enfermetats com els suïcidis, com la depressió, i tenim taxes de quasi més de 2,5 milions de depressió a Espanya, que representa un 5,2% de la població, segons la OMS. Després també tenim publicitat com la següent, que a soles demostra que el propi sistema és conscient de que no són capaços de discernir entre el que és publicitat de veritat i el que no, quan ens creuen necessitats i quan no. Després, per últim, parlar de la preparació, perquè realment no estem preparats ni per a treballar. Gràcies. Abans que res, la nostra companya ens ha fet una pregunta sobre les beques i de fet nosaltres traguem algunes dades per a posar-nos en situació. Aquestes dades són dels pressupostos de l'Estat de l'any 2018. L'Estat va invertir més de 1.600.000 euros destinats a beques i ajudes en l'àmbit educatiu en tota Espanya. Però és que anirem més lluny, i és que va destinar més de 2.000
700 euros a la formació permanent del professorat, que és un tema del que realment no estem molt conscients, no solem parlar d'això. Però com volem que els alumnes i els futurs treballadors assolisquen uns continguts si els mateixos professors i l'equip docent no el tenen? Aleshores, el mateix estat està fent cursos de medi ambient, de mediació en conflictes, i està fomentant aquestes intel·ligències múltiples que hem comentat abans, que per si no esteu molt familiaritzats amb els termes, són no solament el memorístic i el matemàtic, sinó l'interpersonal i l'intrapersonal, que també és molt important. Anirem més enllà. Havíeu dit també de que vosaltres teniu un model alternatiu de l'educació. I jo volia tornar enrere quan haveu comentat que el progrés no és una cosa definida, sinó que va evolucionant. Un segon, per favor. I jo penso que això és la part principal de que el sistema educatiu va evolucionant, perquè la societat també va evolucionant al mateix lloc. Aleshores, ara, triar d'implantar un sistema que és alienat d'aquest, aliena això, podria suposar que aquesta evolució canviarà. Perdona, companya, digues-ho. Sí, disculpeu-me, podríem parlar-me de quines són les despeses en educació pública que té l'estat espanyol? No és també molt menor que la resta de països de la Unió Europea? Aquesta és una molt bona pregunta. Sí que hem mirat, sí que m'estan mirant. Nosaltres ara tenim aquí el pressupost general de l'estat. De segur que tindries raó. Però el que estàvem dient abans és que, encara que a la millor els gastos, els pressupostos que tenen per a educació concretament són inferiors, però per exemple n'hi ha formacions en altres àmbits culturals que nosaltres també ho considerem educació no formal, que també forma part de l'educació de les persones. Sí, digues. Estaria parlant vostè dels conservatoris de música, per exemple? Perquè volia afegir, estan infrafinanciats o sobrefinanciats? Tampoc anem a posar-nos en valors de lluici. El que sí que és veritat, i és que és la nostra idea clara, és que fa uns anys cap persona parlava o volien financiar aquests llocs d'educació no formal. I ara es parla en molts llocs, de fet, la televisió cada vegada més està en boca de tots. I això és el que volíem dir, que també va evolucionant, encara que a la millor podríem financiar-ho més, però va evolucionant, i després del passat que venim arrastrant una pena molt gran, ara ja a poc ens hem col·locat en un lloc millor. Més coses. De la taxa de suïcidis que havíeu comentat, no sé si sabeu, però Finlàndia és un dels sistemes educatius més bons de tota Europa, si no el millor, en tots els rànquings de PISA i tot. Però és on la taxa de suïcidis és més alta, sobretot en homes, però òbviament també en dones i en tot el cas. I també els casos de depressió també tenen molta variable. Aleshores, nosaltres no veiem la relació directa en aquest cas de depressió i suïcidi amb el sistema educatiu, perquè en un lloc on el sistema educatiu és molt bo, la taxa de suïcidis també és molt alta. Més coses que nosaltres volíem comentar. Al principi haveu comentat que l'educació comença des de l'edat infantil, primària i tot això, i sí que és veritat que ara en l'educació primer has d'assolir uns coneixements previs per allà després, més endavant, començar en l'educació no formal, però basant-se en aquests coneixements previs que serveixen com a base per a continuar. I per això també n'hi ha una educació extra, com són xerrades de medi ambient, de feminisme, que sí, digues. S'està fomentant la reconciliació familiar als horaris de les escoles i instituts, tan necessària per al progrés en igualtat? En alguns casos sí, i cada vegada més, perquè també hem buscat xifres i dades d'això. Òbviament, n'hi ha un marge de millora, però a poc a poc, i amb això que havia comentat del feminisme i la desigualtat, com volem que les dones, que a més en xifres són més les dones que estan a la universitat, per exemple, que els homes, en xifres que puguen conciliar aquesta vida laboral amb la seva vida personal, i no solament les dones, sinó també els homes de la casa, per així conciliar un hogar. I això tot des de l'educació no formal també. Aleshores, vosaltres haveu dit respecte a la raó crítica, i nosaltres us diem que cada vegada més n'hi ha noves assignatures i metodologies que valoren, com la filosofia, la ètica o metodologies de medi ambient o feminisme inclòs, i que estan cada vegada més present. Respecte a la justícia social, com hem estat
ensenyant-vos les xifres, cada vegada s'invertís més per a trencar aquesta bretxa i aconseguir una major inclusió. I respecte a la preparació, encara que queda un llarg camí per a fer endavant, nosaltres tenim l'esperança i nosaltres som un clar exemple d'això, de que a poc anirem endavant i portarem bé millor la societat. Aleshores, moltes gràcies. Com bé han indicat els nostres companys, el nostre sistema educatiu té moltes carències. La raó crítica pot ser una d'elles. El poc canvi i les poques inclusió de les tecnologies pot ser d'una altra. Les recessions poden ser una altra. Però no podem posar-nos amb un sistema educatiu perquè no sigui perfecte. Cap creació humana és perfecta i hem d'assumir-lo. De fet, malauradament, per fortuna, no podem exigir un sistema educatiu perfecte. Mai existirà. I si algun dia arribem a defensar un d'aquest sistema com a perfecte, haurem caigut en una fal·làcia, en el fanatisme. Mai aconseguirem que el 100% d'estudiants estiguin matriculats, que no hi hagi una tassa d'abandó escolar, que no hi hagi que tot el món arribi les beques, que tots arribi a una educació superior. És impossible i s'ha d'assumir. Tanmateix, mai hem de prendre de vista la idea a la que en volem semblar. Progressar significa canviar a poc. Significa que els canvis que fem avui dia tindran repercussions en el futur. I les coses no es construeixen d'un dia per un altre. N'hi haurà canvis, n'hi haurà prohibicions. Així mateix, encara que som conscients de tots els problemes existents al sistema educatiu, sí considerem que aquest ha canviat moltíssim i que avui dia se'ns presenten moltes oportunitats per a viatjar, per a formar-nos, per a ser més respectuosos, per a estar amb altres persones que mai hauríem conegut d'una altra banda, d'una altra forma. Aquest sistema fomenta la diversitat, el respecte, la inclusió. Les prioritats educatives i socials canvien. Per això el sistema educatiu ha de canviar a la part. Per això, companys i companyes, nosaltres apostem, el nostre equip, els apoteòsics, que aquest sistema sí garanteix el progrés de la societat i defendem contundentment que sí. Ens agradaria donar gràcies a l'organització de la Universitat Jaume I i als nostres companys que fan possible aquest debat. Moltes gràcies i molta sort. Ja. Perdó. Moltes persones no són capaços de fer el que hem fet avui. Al dir la paraula debat, molts volen fugir, al pensar que serà un conjunt de crits, insults, que convertiran en una separació d'opinions irreconciliables i conduiran, inevitablement, a una discussió. Hem de recordar que la paraula debat prové del llatí debature, que vol dir discutir, combatre. Per això, el nostre equip no planteja això com un debat, sinó com un conflicte d'opinions. Degut a que la paraula conflicte prové del llatí, de la paraula llatina conflictus, que està formada pel prefixe con, que vol dir convergència o unió, i el sufixe fligere, que vol dir colp, perquè pensem que hem aplegat alguns punts en comú.
Aquests punts en comú han sigut que és veritat que és necessari millorar. És necessari millorar el sistema. Ells han dit que pot ser bé millorant els docents. Nosaltres pensem que millorar tot el sistema, però, com a conclusió, hem de millorar. Per altra banda, hem arribat a una conclusió. Hi ha hagut un progrés. És clar, nosaltres diem que hi ha hagut un progrés, que no ha sigut constant i que hi ha períodes d'oscurantisme. Per altra banda, l'equip rival ens ha dut uns arguments per al que defensar la seva tesi principal. L'equip rival ens ha dit que hi ha un progrés i és constant. Ens ha dit que s'està fomentant a l'educació no formal, que durà a una igualtat. El nostre equip ha sabut rebatre totes aquestes proposicions dient, al moment que ells han dit igualtat, nosaltres hem dit, és clar que hi volem igualtat, però no hi volem la igualtat que...